Soc Alberto Galdàmez, soc metge d'atenció primària aquí al consultori de la Floresta, estem amb infermeria, que és Meritxell 2. Som un centre docents des de fa 2 anys, tenim una població atesa d'uns 3.000 pacients, físicament, habitualment estic jo, i tenim un metge que normalment està atenent al Cap de Valldoreix. Portem uns 14 residents rotant aquí al centre i la veritat és que estem molt còmodes en que la part de l'atenció rural sigui aquí al consultori de la Floresta. Al centre tenim molt bona accessibilitat, tenim els ferrocarrils a un parell de minuts caminant i també podeu venir amb cotxe particular, que tenim molt bon aparcament. El centre és un equip petit, estem molt units, fem moltes activitats comunitàries i ara mateix estem fent xerrades sanitàries, de divulgació sanitària, que venen diferents equips de l'hospital i dels equips d'atenció primària per donar la divulgació necessària aquí a la comunitat.